Donem la benvinguda a Òscar Roca, en representació de l'Oficina Antifrau de Catalunya, cap de l'àrea de legislació i assumptes jurídics, si no vaig errat, i l'acompanya Lourdes Parramon, cap de l'àrea de relacions. Bona tarda. Com us he comentat abans, doncs, tindreu un torn d'intervenció de 10 minuts, després intervendrien els grups parlamentaris i després també donaríem temps per aclariments, dubtes, respostes, etc. Doncs teniu la paraula. Doncs bé, bona tarda a tothom. Permetin-me agrair a tots vostès, en nom del director de l'oficina i en el meu nom propi també, que hagin considerat oportú escoltar el parer de la nostra institució sobre el tema que avui ens ocupa. La mateixa exposició de motius de la present iniciativa reconeix alguna de les febleses de l'actual règim dels conflictes d'interès dels diputats d'aquest Parlament. Apel·lant a que hi ha una creixent, també, demanda social de transparència sobre l'actuació dels càrrecs públics. El fet que finalment la proposició hagi pogut continuar la seva tramitació, una vegada reconsiderades les dues esmenes a la totalitat que inicialment es van presentar, resulta, entenem, indicatiu de que el conjunt de forces representades en la cambra atorguen la deguda importància al tema i a la necessitat de debatre'l i aprofundir-hi. Entenem que això també així ho corrobora una recent moció, la moció 8/11, aprovada el proppassat 3 de març, en referir-se literalment a la necessitat de reconsiderar els supòsits de compatibilitat dels diputats tant en càrrecs públics com en activitats privades. L'Oficina Antifrau comparteix els motius que justifiquen aquesta iniciativa. Sense que això signifiqui, volem deixar-ho clar, la nostra adscripció o suport ni a la forma o moment escollits ni a les solucions concretes que s'hi contenen. La posició d'independència de l'oficina i la necessària neutralitat en la nostra actuació ens obliga a ser del tot respectuosos amb la diversitat de posicions polítiques, totes elles legítimes, que el debat de ben segur suscitarà en aquesta matèria. El parer de l'oficina sobre la problemàtica dels conflictes d'interès es troba reflectit en un informe que avui mateix hem lliurat en aquest Parlament. Es tracta d'un document que tracta abastament i de manera novedosa la gestió dels conflictes d'interès en el sector públic de Catalunya. En la mesura que entenem que bona part del contingut d'aquest document podria resultar d'utilitat a les tasques que aquesta comissió té encomanades, posem a disposició de tots vostès l'esmentat document. Crec que ja el tenen sobre la taula. Com podran comprovar, l'informe conté també recomanacions concretes, algunes de les quals s'adrecen específicament a aquest Parlament. L'arrel de la qüestió de la proposició de llei que avui ens ocupa no és altra que els conflictes d'interès. I permeti-me començar aclarint aquest primer concepte amb un exemple. Imaginem una professora d'una facultat de medicina d'una universitat impartint classes a l'alumnat sobre el tractament d'una determinada patologia. El tractament implica la tria entre diversos fàrmacs, que alhora aquests fàrmacs són produïts per diverses empreses farmacèutiques que actuen en concurrència. Imaginem que una d'aquestes companyies comença a oferir a la nostra professora l'oportunitat de donar conferències relativament ben pagades i a més a fer-ho amb certa regularitat. La professora comença a dependre d'aquesta font d'ingressos, adquirint, per posar algun exemple, o bé un vehicle més luxós del que ja tenia, o bé un apartament a la vora d'un llac. Imaginem finalment que encara que no hi hagi cap acord ni exprés ni tàcit entre la professora i la indústria farmacèutica, aquesta, en les seves classes, passa a recomanar el tractament, per aquell tractament, el fàrmac de la companyia. I, a més, imaginem que la professora sap que la companyia és coneixedora d'aquesta circumstància. Amb això acabo de descriure una típica situació de conflicte d'interès. Oi que és raonable preguntar-nos en quina mesura la dependència econòmica de la professora pot arribar a condicionar el seu criteri acadèmic o científic?
quina certesa pot tenir la comunitat universitària que la doctora és imparcial i que actua i que ofereix un criteri objectiu? Quan es conegui, si es coneix, la relació d'aquesta professora amb l'empresa farmacèutica, com es pot arribar a veure afectada la confiança de la societat i de la comunitat acadèmica en general, de la comunitat universitària, amb la universitat? Si ara fem extensiu aquest exemple a aquelles situacions en què es pugui trobar qualsevol decisor públic que inevitablement per la seva condició de persona té interessos particulars, tots ells legítims, posem per cas vincles familiars, segones ocupacions professionals que proporcionen ingressos, interessos econòmics diversos, etc. En tant que servidor públic està obligat a complir el seu deure amb objectivitat i a servir els interessos generals d'aquesta manera. La societat legítimament confia en que el seu criteri o el seu judici professional, el seu discerniment, diguem-ne així, així com el de la institució on presta serveis aquest servidor públic, seran objectius. Però per poder emetre un judici objectiu, prèviament cal ser imparcial. I no es pot ser imparcial, o no pot ser imparcial aquella persona que es trobi en situació de conflicte d'interès. Amb aquests elements ja podem definir què entenem per conflicte d'interès. Aquella o tota situació de risc en què l'interès particular d'una persona, podem, diguem-ne, servidor públic, podria interferir en l'exercici adient del seu discerniment professional en nom d'una altra persona, diguem-ne, ciutadà. I aquest ciutadà, aquesta persona que confia en aquell discerniment, legítimament té dret a confiar en aquell judici o en aquell discerniment. Hem de dir una cosa, vol dir això que els conflictes d'interès i la corrupció són el mateix? Perquè sovint hem sentit, a vegades hem sentit algun autor que ho equipara. Categòricament, no. Només quan l'interès particular que és present acabi esbiaixant efectivament el criteri professional o el discerniment que s'ha de donar i ho faci amb la intenció o per tal d'obtenir un benefici particular i legítim és quan es produeix un acte de corrupció. Per què diem que són uns problemes els conflictes d'interès? Així definits, els conflictes d'interès són situacions en les que qualsevol de nosaltres ens podem trobar. I és el propi sentit comú que ens diu que alguna cosa hem de fer, perquè com hem vist, el que està en perill són una sèrie de béns jurídics molt valuosos: la imparcialitat, l'objectivitat i, per què no dir-ho també, avui que és un valor tan important, la confiança pública. Si no es gestionen adequadament, aquestes situacions de conflicte d'interès impliquen una sèrie d'efectes negatius, que tot seguit descric. En primer lloc, es traeix la confiança dipositada en el servidor públic. Per què? Perquè aquest permet fer creure que el seu judici professional és més fiable del que en realitat ho és. En segon lloc, minva la fiabilitat professional. I fixin-se, això fins i tot si aquest servidor públic ha declarat aquesta situació de conflicte d'interès, perquè potser cal fer alguna cosa més que no només declarar-ho. Els avenços en la neurociència de la darrera dècada han permès demostrar que, tot i ser conscients que tenim interessos particulars, les persones tendim a subestimar substancialment el grau en què el nostre judici es veu afectat per aquests interessos, estan en situació de conflicte d'interès. Un altre efecte negatiu és que augmenta el risc de que aquell interès acabi efectivament esbiaixant el judici professional i, com he dit, que aquella situació que inicialment només és de conflicte d'interès degeneri en una situació de corrupció efectiva. Quart, es perjudica la imatge de la institució on el servidor públic desenvolupa les seves funcions. I finalment ens trobem amb el que podria ser una clara manifestació, la no gestió correcta dels conflictes d'interès, de mala administració. Es pot fer alguna cosa per evitar que el risc que representen els conflictes d'interès esdevingui corrupció? De la mateixa manera que ja fa anys que hem après a gestionar els riscos laborals,
sobre què hi ha desenvolupada una àmplia doctrina i coneixement, els conflictes d'interès també poden ser objecte d'un tractament preventiu. En aquest sentit, l'oficina considera necessària una inajornable revisió integral del sistema de gestió dels conflictes d'interès que tingui com a punt de partida una anàlisi de riscos per a cadascun dels col·lectius de servidors públics dels ens i organismes integrants del sector públic de Catalunya. Disposem ja d'experiències contrastades en països del nostre entorn, algunes d'elles, pel seu interès, apareixen recollides en l'informe que els he lliurat com a pràctiques de referència o com a bones pràctiques. La gestió de conflictes d'interès requereix una visió global. Els resultats del treball de l'informe que els presentem permeten constatar múltiples febleses en la prevenció dels conflictes d'interès, així com nombrosos i reiterats incompliments de l'actual regulació. S'ha constatat que les institucions i els seus representants perceben les eines de gestió dels conflictes d'interès com a meres obligacions formals que ens hem de limitar a complir, en comptes de com a veritables instruments per assegurar la imparcialitat i objectivitat dels seus servidors públics. Així mateix, també hem constatat una manca de visió global del conjunt d'eines de què disposen els ens públics per gestionar els conflictes d'interès i un dèficit de consciència pel que fa a les finalitats a què cadascuna d'aquestes eines respon. En aquest sentit, em permeto suggerir-los que parin atenció a la taula continguda en la pàgina, crec, recordeu, la 55 de l'informe, que exposa el que anomenem el catàleg d'eines preventives. Allí es pot comprovar fàcilment com el règim de segones ocupacions, allò que coneixem habitualment com el règim d'incompatibilitats o d'inelegibilitat pel cas, és només una de les múltiples eines existents que responen i que respon a una finalitat concreta, o bé eliminar l'interès, o bé minimitzar o limitar la influència en els conflictes d'interessos, en aquest cas dels que anomenem potencials. Però clar, cal que aquesta eina sigui o es trobi coordinada amb la resta d'eines que també responen o bé a la mateixa finalitat o bé que actuen amb altres finalitats, com és la de detecció de les situacions de conflicte o com pugui ser la de garantia i eficàcia de la resta d'eines. Tot seguit, passaré breument a analitzar o a fer algun suggeriment relatiu al concret contingut d'aquesta proposició de llei que ha motivat la nostra compareixença. Miren, en coherència amb la sistemàtica de l'informe que els he presentat, que tracta de manera unitària les segones ocupacions sense distingir entre causes d'incompatibilitat i d'inelegibilitat, suggerim reconsiderar la unificació en un únic article referit a les incompatibilitats que estableixi quines de les causes que s'estimin oportunes ho han de ser també d'inelegibilitat. Pel que fa a la proposta de les causes d'inelegibilitat, aquelles que recullen a l'article 1 de la proposició, i a la vista de l'extens llistat que recull aquest article, desconeixem quin hagi pogut ser el criteri per deixar d'incloure altres membres, com puguin ser els membres del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, la direcció de l'Autoritat de Protecció de Dades de Catalunya, o bé els membres de la Comissió de Garanties del Dret d'Accés a la Informació, per posar alguns exemples. En relació amb les causes d'incompatibilitat, regulades a l'article 2, considerem que l'apartat 4, lletra A, en referir-se als alts càrrecs, es remet a un concepte definit en una altra llei. I, a més, el seu contingut resulta redundant en molts dels supòsits d'inelegibilitat continguts en aquesta proposta. Per exemple, secretaris generals, directors generals, etc. Això demostra, com he dit abans, que caldria tractar conjuntament les segones ocupacions com una eina unitària. S'observa que hi ha una limitació general per al personal al servei de les administracions públiques, però del que s'excepciona el personal docent, sanitari o investigador, sense que constin les raons que justifiquin l'excepció. A més, amb el redactat actual,
Tampoc no quedaria clar si aquest personal hauria de sol·licitar la corresponent autorització de compatibilitat. Pel que fa a la compatibilitat, perdó, a les incompatibilitats amb activitats privades, es menciona la prohibició d'assessorar organismes o empreses públiques i somet res respecte de les privades. Tampoc no s'entén en què canvia la naturalesa de les coses que la participació en més d'un 10% en empreses contractistes derivi d'un títol successori. No queda clar tampoc si les activitats compatibles en tot cas, a què fa referència a l'apartat 5è, estan subjectes a autorització o no. Sorprèn també la inclusió entre els supòsits de compatibilitat ex lege els de la col·laboració en mitjans de comunicació o les activitats de docència o recerca sense cap mena de criteri limitatiu. La lletra F de l'apartat 5è sembla contenir una clàusula residual de compatibilitat condicionada a l'obtenció d'autorització per a segones activitats d'acord amb el procediment autoritzatori dels apartats 6è i 7è, però en canvi no conté o no es basa en cap criteri d'anàlisi de riscos. Finalment, l'article 3 es limita, al nostre parer, en el seu conjunt a fer una remissió a previsions ja contemplades en el vigent reglament del Parlament sense que suposi cap innovació respecte al tractament fins ara vigent. Com a consideració final, hem d'observar que la iniciativa present, tot i estar fonamentada en motius que compartim, reitera alguna de les febleses que hem intentat copsar en el nostre i que hem detectat en el nostre informe. Fonamentalment, que el seu àmbit d'aplicació resulta limitat a un col·lectiu concret de servidors públics, en aquest cas els diputats d'aquest Parlament, i per una altra banda que està mancada precisament d'aquella visió global de conjunt de les eines de gestió dels conflictes d'interès, perquè focalitza sobretot en una d'elles, que és la de les segones ocupacions a través del règim d'incompatibilitats i d'inelegibilitat. Els agraeixo l'atenció i resto a la seva disposició per qualsevol consideració o pregunta. Gràcies. Gràcies, senyor Òscar Roca.